Bé, ara acabant la feina aquí a Figueres i, hòstia, m'han suspès un judici que tenia per la setmana que ve. És un judici que vaig posar la demanda l'any 2023. 2026 tenia el judici la setmana que ve i m'han suspès. Per què? Doncs perquè no hi ha jutge, no hi ha jutge. El jutge que hi havia ha marxat perquè deu haver anat al seu poble a treballar, a Barcelona, on sigui. Un tio molt trompat, per cert. Ha marxat perquè deu tenir una altra plaça més ben parida i no li han posat substitut. Per tant, com que no hi ha jutge, me'l posen pel març. Però el bo d'això és que, esclar, amb la reforma aquesta que hi va haver, han fet ara aquest any, en teoria, doncs, l'oficina judicial, doncs, ho hauria de poder fer qualsevol jutge, no? Doncs no. Es veu que hi ha d'haver el jutge del número aquest competent. En fi, els canvis i tot continua igual. No hi ha jutge, no hi ha judici. Aquesta és la realitat de la justícia. Mentrestant, aquí darrere els jutjats tancats, es treballa al matí, tot l'edifici era il·luminat. Aquest sí que treballen 24 hores, tot el dia. Per què els Mossos treballen i els jutjats no? Per què hi ha torns Mossos i hi ha justícia no?